En primer lloc, qualsevol acció que vagi en la direcció de fer aflorar com es produeix aquesta innovació, aquesta evolució de l'escola, del sistema educatiu, és positiva. És a dir, qualsevol cosa que ens permeti veure que realment l'escola no està parada en el segle XVIII o en el segle XVII, sinó que realment aquestes iniciatives per part del professorat puguin sortir i puguin ser conscients i tothom en pugui aprendre, això ja és un valor que per ell mateix justifica aquesta acció. En concret, en el cas d'aquesta col·laboració entre la Fundació i la UOC, doncs, jo crec que persegueix i continua el que s'està fent des de la plataforma Lletra de la UOC. Nosaltres som una universitat, però tenim la plataforma Lletra, en la qual el que intentem és potenciar el coneixement, potenciar la utilització de les tecnologies en un àmbit concret com és l'ensenyament de la llengua i la literatura catalana, però que això ens ha proporcionat també una molta interacció amb l'escola i que es fa a l'escola, perquè no hem d'oblidar que els alumnes de l'escola són els que finalment acaben anant a la universitat, és a dir, que tot el sistema educatiu forma part de... és el mateix, és una cosa comuna. Per consegüent, això és estendre, és a dir, és coherent, per una banda, en el que fa la plataforma Lletra i de l'altra en el que fa l'objectiu dels premis del Didi Rechac. És a dir, que és intentar, i aconseguir, que ho fan molt bé, fer aflorar, donar coneixement i estimular aquestes iniciatives innovadores. I no només, en el cas concret del Premi UOC en la Fundació és d'Iniciatives Docents i Incorporació de TITs, però és que en el cas del Rodi de Txac el ventall és molt més ample i nosaltres crec que hem d'estar molt contents de poder participar en el nostre àmbit més específic, que és aquest de les tecnologies. Vivim en un moment en el que tothom és un clam que s'ha de posar, s'ha d'incorporar les TIC a l'escola. És un clam que a vegades es representa d'una forma una mica sensacionalista, com que dir l'escola és un desert tecnològic. Probablement la situació no és la que voldrien tots, però el que és segur és que hi ha moltes iniciatives, molta de gent que està fent aquesta incorporació des del seu lloc de treball concret, des de la seva aula, des de la seva escola. I el que és important és que amb aquest premi el que aconseguirem és donar-ho a conèixer, fer-ho florar i que tinguin el reconeixement, perquè a vegades, molt sovint, aquests professors, aquestes escoles que tenen aquestes iniciatives han d'anar contracorrent i això us ajudarà en aquest reconeixement, us ajudarà amb ells en aquest reconeixement a seguir la seva iniciativa i ens ajudarà la resta a saber quines coses bones podem fer amb les tecnologies. I a més, per altra banda, cal no oblidar que el conveni que hem fet a la Fundació inclou també un repositori justament de bones pràctiques perquè siguin accessibles a tothom, les puguem donar a conèixer i que vulgui les pugui incorporar tal com són o modificades d'acord amb el context a la seva pràctica quotidiana. Jo crec que és molt important tenir en compte que no és un premi, és a dir, els candidats en aquest premi no són gent que treballi per tenir el premi, sinó el premi el que busca, els premis el que busquen és fer aflorar aquelles iniciatives que estan enrotllant, que estan funcionant. És a dir, que no és allò de dir que ara ens posarem a fer una cosa perquè ens donin un premi, sinó justament aquelles persones, aquelles aules, aquells grups que han fet una activitat d'aquest estil i l'han feta ben feta, veuran el seu reconeixement a través d'aquest premi i fins i tot jo diria que no només els premis, sinó els participants. És a dir, el fet, aquesta mecànica del premi, de que el jurat visita l'escola i comprova l'experiència in situ, això és molt important, perquè ja només el fet de participar ja significa un reconeixement per part en la gent que ha fet aquesta iniciativa.